litorals del riu Llobregat. Els espais naturals del Delta del Llobregat són espais protegits situats a la zona del Delta, entre els municipis del Prat de Llobregat, Viladecans, Gavà i Sant Boi de Llobregat. Degut a la seva proximitat a l'aeroport del Prat, permet visualitzar l'aterratge constant d'avions que arriben a l'aeroport. Els camins, la majoria planers, són accessibles per a totes les edats sense massa dificultat, amb diversos itineraris senyalitzats. El delta és ple de maresmes, llacunes, canals i aiguamolls. És un indret important per a la migració i hibernació d'aus en la seva ruta d'Europa cap a Àfrica. Diverses construccions de fusta permeten l'observació d'aus i d'ocells. Al fons es pot veure la desembocadura del riu Llobregat. El delta del Llobregat és el delta que forma el riu Llobregat en arribar a la mar Mediterrània. Amb una extensió d'unes 900 hectàrees, és el segon delta de Catalunya per darrere del delta de l'Ebre.